Ni totostu. que vol dir posar fil a l'agulla. En faire-tu, en fromage, que la traducció literal vol dir que no fem de tot un formatge. I en català vol dir que no li hem de donar importància a les coses que no són rellevants i no fer un petit problema algo enorme. Certa gaidast. Tot sortirà bé. Sitrueda orpiropa aunebs hortza mermes fulsa. Les mentides i la falsedat fan mal al cos i l'ànima. 不听老人言，吃亏在眼前。 Aquesta frase vol dir que escolta a la gent gran perquè té molta experiència en la seva vida, té raó moltes vegades. De cuc és o. S'ha acabat el croquis, que vol dir que s'ha acabat alguna cosa. Lleprats na sèvia poderguaneua conia. A cavall regalat no se li mira el dentat. Això significa que quan et fan un regal ho vol deixar així prou. Wild Goose Chase. Aquesta frase en anglès vol dir literalment caça d'una oca salvatge i el significat d'aquesta frase és recerca inútil. Amb una sola mà no es pot aplaudir i el significat d'aquesta paraula És millor el treball en equip. Murta. Això vol dir, en català vol dir mort, i és una expressió on quan estàs enfadat, on algú no et fa cas i dius això. Un animal que por vent no envenya. Que vol dir quan es tanca una porta sobre una finestra. Acabates vilpovex, que vol dir no tens diners. L'inverno no es ve com el nou. Això vol dir que tard o d'hora el temps d'hivern haurà d'aparèixer i que tot i que tardi una mica en arribar al fred acabarà arribant. Das ist mir Wurst. Que traduït literalment seria m'importa una salchicha, però vindria a dir m'importa 3 pavets. L'herba del vicino es sempre più verde. Que la traducció literària al català és que l'herba del veí sempre és più verda i significa que sempre vols les coses que no tens. El gandul fa dos cops, l'avariciós paga dos cops. Txakur, iarrari, arkakus sogurtxak. A gos prim tots són puces, és a dir, quan estàs malament i tots són problemes. Yemet ruyen met derrimen de yehe. Que significa utilitzar les eines que tens per arribar als teus objectius. Mesquei cas mestei, no men ser poet clas fus. Que vol dir literalment no hi llencis pedres quan vius en una casa de vidre. Significa que no siguis dolent amb altres persones quan tu també tens problemes, sigues empàtic. Com a mort o popolog. La traducció literal és quan mori beuràs tinta. Això significa que quan dues persones tenen un vincle molt fort, una d'elles té una dependència emocional cap a l'altra persona i quan aquella persona mori voldrà beure tinta per morir-se. Aquest ruissenyor canta millor que tothom en aquest món. La frase vol dir que un ruissenyor és un ocell que és molt bonic i que de matí canta i és una cançó que té una veu molt agradable que escolta tothom. Tupanachiscama, que vol dir fins que la vida ens torni a trobar.